Gràcies, senyor alcalde. Bé, com dèiem, avui aportem a aprovació aquest pla de reactivació econòmica i d'ocupació d'Olot i de la Garrotxa, un document que és viu, que no és definitiu, però que sí que és el primer punt de partida. Crec que cal que li donem importància, la importància que es mereix en l'aprovació d'avui, cal que li donem una certa transcendència, perquè després de moltes setmanes de dificultats, de molts dies de patiment per moltes famílies, de moltes empreses, avui aquest document no és només un document de 44 pàgines i 122 accions, sinó que és un primer bri d'esperança per a molts garrotxins i garrotxines. És un primer pas per generar noves oportunitats, per reactivar l'economia i per impulsar projectes perquè ningú de la nostra ciutat i de la nostra comarca es quedi enrere. Com diu el mateix document, el propòsit és gestionar la urgència del present posant les bases del futur, perquè hem de fer les dues coses i, a més, ho hem de fer ràpid i també com sigui possible. El pla té 7 principis, que són la transformació de l'economia a partir de l'experiència que hem viscut en aquests darrers mesos, el creixement saludable, sostenible i circular, el valor del que és local de la proximitat, més que mai, una ocupació de qualitat, una reducció de les desigualtats, un increment de la competitivitat de tots els sectors econòmics i posar les persones al centre en totes les decisions. El pla marca també uns objectius concrets, que serien, un, ja l'hem comentat, el d'afavorir la reactivació econòmica, especialment en els sectors més afectats, comerç, restauració, sector cultural, també acompanyant el procés de reorientació i adaptació dels negocis i les empreses en aquest nou context, a partir de la crisi sanitària i a partir de les mesures de confinament, preservar també i reforçar el sector industrial de la comarca, que ens ha permès moderar els efectes de la crisi en el mercat de treball. També té com a objectiu donar suport tant a les empreses com a les persones en la transformació digital. Acompanyar, reorientar i formar també de forma transversal a les persones que han quedat sense feina a causa de la crisi. Identificar i posar les mesures que siguin necessàries perquè la situació post-Covid afecti el menys possible aspectes de qualitat de l'ocupació i també, finalment, ajudar a les empreses a afavorir polítiques de conciliació laboral i familiar, atès també que hi pot haver canvis en el curs escolar que es pot produir encara en els propers mesos. Aquest pla recull, com deia, 122 accions concretes que no són definitives, que s'aniran incorporant en noves propostes perquè tenim encara moltes incerteses. No obstant, aquestes propostes que hi ha en aquest pla, com les volem impulsar? Com ho volem fer? Ho volem fer, primer de tot, amb un treball cooperatiu i responsable. Ho volem fer també treballant per sectors, per col·lectius, reconeguent la idiosincràsia i la diferent afectació que ha tingut en cadascun d'ells per intentar afinar al màxim les mesures. Volem fer-ho des d'una visió i una acció transversal, a partir de la innovació social i empresarial. Volem reforçar el model de relació entre l'empresa i l'administració basat en la confiança mútua i també en la relació tant digital com presencial. Volem també fer-ho de manera proactiva, suggerint tràmits i informació a mesura que es vagin sent d'interès pels ciutadans. També plantejant polítiques i accions de desenvolupament local i ocupació que se centrin en les necessitats de tots els ciutadans. Volem també alinear-nos els objectius i les accions dels objectius de desenvolupament sostenible 2030, dels ODS, i finalment també ho volem fer fent avaluació i seguiment i analitzant l'impacte de les accions. Aquest és un document que incorpora accions d'àmbit territorial i també accions municipals. En les properes setmanes hi haurà més accions d'altres municipis, d'altres ajuntaments de la comarca que també s'incorporaran, i hi haurà un document final, que no és el d'avui, que serà el que aprovarà el Consell Comarcal en el ple del mes de juliol. Aquest document que avui tenim és un document que té dues branques principals i que, a més, té un apartat d'eixos transversals. La primera branca principal fa referència a la reactivació econòmica i aquesta part té 5 pilars. Una és la creació d'aquesta oficina de reactivació econòmica per executar
i per liderar totes les accions, una línia especialitzada en suport a empreses i autònoms, un pla per al foment del consum de proximitat, una línia d'accions de promoció del territori i una línia d'accions de desenvolupament del turisme. La segona branca és un pla especial d'ocupació que té dos eixos. El primer, abordar la situació més urgent de les persones que s'han quedat sense feina. I la segona, garantir una ocupació de qualitat oferint una vessant tan lligada a l'orientació com a l'acompanyament i una altra més lligada a la formació transversal, sobretot en formació en línia, en temes TIC i en la digitalització que necessiten les persones. I finalment, a part d'aquests dos, aquestes dues branques, hi ha una sèrie d'eixos transversals. Un és una sèrie d'accions per dinamitzar accions col·laboratives i de treball conjunt. Un altre que fa referència a tota la part de comunicació. Un tercer eix, que és el monitoratge i seguiment de la situació i l'impacte de les accions que es portaran a terme. I finalment, una línia per definir l'estratègia de futur. Els he comentat que el pla inclou 122 accions, només per comentar-ne algunes, una dotzena, només com a titular. Ja he fet referència a aquesta oficina de reactivació, que serà la que farà el lideratge del pla. Una altra acció concreta, el reforç del servei d'assessorament i acompanyament a emprenedors, autònoms i empreses. També es farà una reformulació del catàleg de formació, tant per persones aturades com per els treballadors que hi ha actualment. Una campanya de promoció del comerç de proximitat, un programa per a bons d'etiquets bons per incentivar i fidelitzar el consum local, una campanya de coideació per repensar la marca turística de la Garrotxa, també una iniciativa per convertir el centre d'Olot en un punt d'interès artesanal, el projecte Garrotxa Mobilitat Sostenible, que està fent entre diferents ajuntaments i el Parc Natural per repensar aspectes de mobilitat especialment lligada en espais turístics. Un altre programa d'ocupació, anomenat 3R, per reorientar, requalificar i recol·locar totes les persones que puguin necessitar. Un altre programa de formació, en aquest cas, Garrotxa Talent Digital, basat en la formació en competències tecnològiques, que també es vol impulsar des de la Fundació d'Estudis Superiors. La creació de dues plataformes digitals, una pel sector gastronòmic i una altra per a totes aquelles empreses del sector d'activitats extraescolars. I, finalment, un procés d'elaboració de la nova estratègia comarcal de tot el territori 2020-2025. Tots els regidors i regidores sabeu perfectament que hem participat activament al llarg de tot aquest període de confinament, hem participat activament fent propostes. Moltes de les propostes que recullen aquí són fruit del treball que hem tingut de forma col·lectiva, però en aquest cas nosaltres, al rebre aquesta idea, nosaltres no hi hem aportat, perquè considerem que aquest document, i és un document de treball, quan nosaltres vam començar a introduir-hi conceptes i termes, vam veure que ens allunyàvem molt del concepte. Bàsicament en una premissa clara, que és una qüestió d'anàlisi. No hi ha un canvi de paradigma. No hi ha un canvi de paradigma en el sentit que no es planteja que la nova situació no pot ser com l'antiga. I per tant, per nosaltres, doncs això és preocupant. Pel que fa a l'anàlisi, considerem que és insuficient i que és parcial i que les propostes ho són més encara, perquè moltes són propostes que ja s'han anat parlant. Llavors, 44 pàgines, que les mesures com a tal, la immensa majoria s'han desenvolupat i que la proposta estrella és una oficina de reactivació econòmica amb dues treballadores que paguen fons europeus, considerem que és un resultat pobre. Com a punt de partida ja és un resultat pobre i considerem que nosaltres, per exemple, duíem en programa electoral el fet d'una oficina de reactivació econòmica i d'habitatge al Barri Vell, només específicament del Barri Vell, i a plantejar una estructura molt més gran i que anés molt més enllà que això. Per tant, ens sap greu, però considerem que és fluix
Dues de les idees forces que hi havia aquí també van sortir en el marc aquest de treball col·lectiu i eren dues propostes que també eren nostres, que també les havíem fet nostres o que havíem proposat nosaltres. Una, la de l'ajut 500, la idea era bona, però la gestió no ha sigut suficientment bona. Bàsicament perquè en part han servit per desesperar, enutjar i preocupar no només autònoms i autònomes i petites empreses, sinó a les gestories i a les assessories i fins i tot a l'OAC. Considerem que no ha sigut suficientment ràpida ni suficientment efectiva. I en aquest cas considerem que el resultat ha sigut una mica un desastre, perquè no ha sigut lo ràpida que havia de ser, no ha sigut l'efectiva, lo poc burocràtica, havia de ser, evidentment, havia de ser sèria, no? I, per tant, havien d'haver-hi requeriments, però els requeriments han sigut superiors als que s'havien anunciat, amb duplicitat de requeriments i, fins i tot, requeriments que no hi eren anteriorment, com recalcular percentatges de pèrdues i tota una sèrie de coses que un propi autònom o autònoma no té per què saber fer específicament i menys ho té que saber fer amb una celeritat o amb una immediatesa. Per tant, no ha ajudat prou. Per desgràcia, la idea era bona, però el resultat no ha sigut suficientment efectiu. Per l'altre cantó, el que són les llicències d'ampliació de terrasses i de degustació, algunes han sigut executades i respostes des del primer dia. Altres han trigat un mes o més a ser respostes. No entenem que això hagi anat així, no entenem el per què. No volem pensar que hi hagin categories o que hi hagin classismes, ni molt menys. No entenem que això sigui possible o sigui factible. Per tant, què ha passat? Si amb una persona no se n'ha fet prou, doncs n'haurien d'haver posat més des del principi i no cal que això ho diem nosaltres, sinó que entenem que un equip de govern amb experiència i coneixement com és el vostre haurien d'haver-ho vist i previst i no esperar que les coses es vagin entortolligant o aquella immediatesa que tant hem dit, que ja ha sigut per desgràcia, doncs que s'hagi anat a embroncar la cosa o que s'hagi anat malament. I llavors, clar, en aquest sentit, nosaltres, això ens sap greu, però hi ha un punt de dir, nosaltres hem arribat fins aquí, us hem acompanyat i hem participat, seguirem participant i treballant a l'Ajuntament, faltaria més, però en aquest cas per nosaltres s'ha acabat l'acompanyament, són vostès el govern, tenen majoria absoluta, per tant, governin, i nosaltres com a oposició doncs farem el que hem de fer, proposarem, reivindicarem, matisarem, però sobretot opositarem i farem les nostres pròpies propostes que en aquest cas nosaltres considerem que han d'anar més enllà i que en altres casos doncs les nostres propostes al llarg del temps també han sigut aplicades per vostès mateixos. Nosaltres votarem a favor d'aquest pla de reactivació perquè hi hem participat àmpliament i perquè lògicament el que pensem és que cal buscar el consens i buscar l'aportació de tots els grups polítics que hi ha en aquests moments a l'Ajuntament per intentar tirar endavant aquesta ciutat i aquesta comarca. En tot cas, sí que ja vaig intervenir ahir en la reunió de Dinàmic, a la Junta de Dinàmic, amb algunes puntualitzacions d'alguns temes que havien fet aportacions nosaltres i que no veiem prou reflectits en el document i ens agradaria, potser, que també constessin. I com que és un document obert, que en tot cas, com ha dit el regidor, doncs hi poden introduir diferents propostes, doncs en aquest cas també els explicaré quines són potser aquestes propostes nostres que voldríem que s'introduís. Primer, que sí que la filosofia ha de ser aquesta, ha de ser de donar suport total. Aquesta és una comarca, una ciutat i una comarca industrial, bàsicament, i per tant hem de donar molt de suport a el que són les empreses, les indústries, no? I justament ho hem pogut veure aquests dies que ens han salvat bàsicament d'aquesta crisi tan dura que hem passat, no? I lògicament per què? Perquè tenim un teixit industrial molt basat a la indústria agroalimentària i que això doncs, ens ha fet doncs, que aquesta comarca doncs, hagi patit, com dèiem l'altre dia, que estàvem estudiant les estadístiques, doncs, pràcticament 2,5 punts d'augment d'atur que esperem que es puguin anar canviant. No? També buscant altres paràmetres com és el consum d'elèctric, el consum de gas, i etc. també veiem que ha baixat molt poc, per tant, vol dir que hi ha hagut una dinàmica de treball important en aquesta comarca i, per tant, això, és una comarca molt industrial, hem de protegir i salvar les nostres empreses. No? En aquest sentit, també nosaltres el que dèiem era
de fer un pla de reactivació i de coordinació dels polígons industrials que hi ha a la comarca de la Garrotxa, per tal de potenciar, de millorar aquests polígons, perquè donin millors serveis, i també per atraure noves empreses que puguin anar a aquests polígons. Això s'ha fet ja a la Vall de Bianya, també s'està fent a Sant Jaume, en el Pla de Baix també s'està fent, bueno, però en tot cas seria la possibilitat d'incorporar ja tots els polígons i fer com una junta tècnica, política, que és gestionar, a la llarga seria l'ideal aquests polígons, però en aquests moments potser doncs, això, doncs, poder doncs, millorar la gestió dels polígons i millorar la promoció en el sentit que puguin venir més empreses. També, en el sentit, també ens hem trobat a faltar un clúster que va néixer a Olot i que està a Olot, que és la capital del clúster, que és Innovac, que també suposo que també hem de participar i de treballar molt amb ells perquè també hi hagi constin per ajudar-nos també a reactivar l'economia d'aquesta ciutat i comú. En el punts aquests que posa de reactivar o de millorar el que són el consum de productes agroalimentaris propis de la ciutat i de la comarca, doncs aquí sí que fèiem una proposta de dir que tots els plecs de condicions i de bases que es fan per contractar serveis de menjadors, etcètera, doncs que constessin que s'hauria d'introduir productes agroalimentaris de proximitat, de producció integrada o de productes ecològics. No? Això en el Consell Comarcal ja s'ha fet per totes les bases que es van redactar per contractar l'empresa que havia de fer els menjadors escolars, però també podrem fer-ho també en els geriàtrics, en el que és els menjadors doncs, dels hospitals, bueno, altres tipus de serveis de restauració que puguem, doncs, lògicament, optar des de l'administració, ja sigui els ajuntaments, el Consell Comarcal o altres administracions. També apuntàvem que totes aquelles entitats que rebin subvenció de que són les administracions, de l'Ajuntament d'Olot en aquest cas, o també del Consell Comarcal, doncs que també en els seus àmbits institucionals doncs també incloguin aquests productes del territori que seria molt important per ajudar. I per fer pedagogia, sobretot també per aquest consum de productes. Més endavant també dèiem tots aquests bars i restaurants que també estan lligats a d'una manera o altra, que són també concessions municipals, com pot ser el de la Solfa, el Vicrec, o altres, o el Parc Nou, etcètera, doncs també tinguin les seves cartes doncs, des del territori. No? Això seria interessant doncs, per anar-ho millorant. També dèiem que també això s'ha començat a fer, però molt incipientment, que crear la marca aquesta, la marca feta al parc, d'aquests productes alimentaris que es fan al parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, que puguin posar un distintiu de qualitat, que és uns productes que s'han fet en el parc natural. Això seria molt, molt interessant. En quant a ocupació, que també per nosaltres és la manera de que la gent pugui sortir de l'atur i pugui treballar, doncs bàsicament és el que fes molta formació, ja sigui per aturats, també formació contínua, formació, doncs formació i formació. En aquesta comarca ho tenim bé, perquè tenim uns instituts, tenim uns bons equipaments doncs, per fer formació i sobretot per fer aquest tipus de formació més dura, com si diguéssim, que és aquesta formació pensada doncs, ja per gent doncs, que ha d'anar per la demanda que ens tenen les empreses. No? I seria formació bàsicament de l'electricitat electrònica, de robòtica, de mecatrònica, de plàstic, de càrnies, etc. Doncs, per tant, aquí sí que penso que si sempre hem d'anar a buscar recursos externs per aquest tipus de formació, però en el seu defecte inclús també podríem posar recursos externs. No? També hi ha una formació que nosaltres també defensàvem que s'hauria de fer, que suposo que és aquella que deia el regidor de les 3 R's, perquè ciutadans exclosos que socialment que tenim a la ciutat no? I que, per tant, hauríem d'intentar que aquests ciutadans tornin a entrar en el sistema social de la ciutat i intentar doncs, fer formació per aquest tipus també de ciutadans. Això seria, bàsicament, entre altres coses, altres propostes les que hem presentat i que ens agradaria que es poguessin incloure, però que estem totalment d'acord amb aquest pla, amb aquest document, i per tant hi votarem a favor. Volíem començar dient que estem molt satisfets perquè tant el pla de reactivació com l'oficina estaven en algunes de les primeres propostes que ja els hi van fer arribar quan van començar aquesta taula de treball i per tant estem segurs de que aquest és un bon camí. A més del pla, sigui que el fet que el pla sigui comarcal també és una cosa que cal tenir en compte perquè moltes vegades exercim una capitalitat exagerada i per tant hem de fer que els municipis de la nostra comarca també puguin avançar igual que ho fa la capital, que ho fa Olot. Una vegada analitzat el pla, nosaltres vam fer doncs, una tramesa d'observacions o de propostes i, per tant, doncs, el que vam fer
va ser doncs, fer un llistat de propostes de les quals nosaltres voldríem explicar-les i compartir-les aquí en el ple. I la veritat és que no vam tenir massa èxit perquè algunes d'elles sí que hi van ser incloses i d'altres, en canvi, doncs, bueno, hem d'esperar doncs, que hi hagi doncs, aquesta oficina engegada i, per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, per això ara les volem explicar. És prioritari i és prioritària la digitalització del nostre comerç. És a dir, el comerç no avançarà si no fem realitat aquesta digitalització i, per tant, aquesta és una de les propostes que compartim amb l'equip de govern. Però hi ha una proposta que nosaltres creiem que és clau, que és la inversió en el barri vell. Sense això, difícilment salvarem el comerç i la restauració del centre d'Olot. I, per tant, s'ha de fer una aposta decidida per aquest barri vell que pla rere pla anem deixant oblidat. També el sector cultural, és a dir, el sector cultural però en clau de cultura popular, és a dir, en cultura d'entitats, en cultura de millorar i fins i tot doblar, nosaltres volíem, les subvencions que es fan en entitats culturals de la ciutat, perquè de fet les activitats aquestes culturals segur que són una gran font de reactivació econòmica per la ciutat. I una mobilitat del segle XXI, perquè d'alguna manera, i ho vam expressar ja en l'anterior ple, no pot esperar massa més aquest canvi de mobilitat de la ciutat. Per tant, creiem que aquesta reactivació econòmica ha d'anar acompanyada d'aquesta possibilitat d'arribar al centre de la ciutat en bicicleta, d'aquesta peatonalització decidida del centre i també de generar bosses d'aparcament de baix cost, allò que en diguem zones taronges, molt a prop del centre de la nostra ciutat. I de fet ho portem demanant aquí sí des del principi que vam encetar aquesta taula de treball dels grups de l'Ajuntament, doncs demanem i continuem demanant que en els comerços, sobretot, que han estat els més afectats i en la restauració, es fes una rebaixa o una condonació en aquest sentit, o una subvenció en el model que vostès vulguin de l'IBI dels locals comercials. Per tant, ens trobem en aquest moment d'aprovació del pla. Ens trobem en un moment que farem confiança, diríem una confiança a cegues, perquè és un pla que ara mateix no té calendarització, no té un pressupost definit i no té uns objectius amb uns indicadors mesurables. I per tant, ens trobem en un moment que pot ser un pla que realment tingui una acció bona i potent, depenent de quina sigui el pressupost, la calendarització i també doncs, aquests objectius avaluables, o ens podem trobar en un moment que el que estem presentant és un conjunt de molt bones intencions, però que no deixin de ser això, bones intencions. Per tant, com els he dit, nosaltres donarem suport en aquest pla. De fet, hi hem estat treballant conjuntament doncs, amb tots els altres grups, però volem deixar constància una vegada més i no ens cansarem de reiterar-ho en aquest ple, que portem 8 anys sense inversions decidides en el barri vell, que hem arribat a passar d'una situació que en podríem dir d'urgència a una situació d'emergència. Veiem com sense aquesta inversió no podrem aturar la llau de comerços que es van tancant. I es van tancant per diferents motius, per la crisi, per jubilacions, però tot això passa per posar el focus de les inversions en el barri vell. I per tant, estem convençuts que cal un canvi de prioritats d'inversió. No ens serveix l'excusa que no hi ha diners, perquè podem anar a buscar diners a fora, els demanem que els busquin a la Generalitat, a l'Estat o a les institucions europees, igual que ho han fet amb l'Espai Clàter, per exemple. I per tant, ara, en moments d'emergència social, econòmica, i de fet estem contenint una emergència sanitària, cal un gir molt decidit de les inversions d'aquesta ciutat que realment vagin enfocades a canviar la vida de les persones. És evident que és un document que són projectes i algunes són plans d'estudi, perquè al final això és el que hem fet i el que hem pogut fer en aquest període de temps. És evident que ara això s'ha de desenvolupar, per això es crea aquesta oficina, que és qui ha d'executar aquestes accions. I és aquesta oficina la que podrà indicar doncs, de cada una de les accions, el calendari, si hi ha pressupost, però en tot cas, deixi'm fer una reflexió, aquest és un pla que és dels primers que s'aprova a tot Catalunya. És a dir, no en trobaran masses. Hem set molt ràpids, que jo em sembla que és el que ens tocava fer. De fet, l'ajuda que donarà la Generalitat, els 100.000 euros que dona la Generalitat per territori, els donen precisament per fer els plans. I nosaltres l'hem fet amb recursos propis i tindrem els diners no per contractar una consultora perquè ens faci el pla, que és el que faran la majoria de territoris, sinó per executar-los ja. Per tant, amb la rapidesa, que és el que ens semblava que ens tocava fer, perquè moltes accions s'han de fer ràpides,
el que anirem fent és a mica a mica anar-ho treballant. No podem tenir un pla amb el pressupost, amb calendari, perquè moltes accions també que ens han proposat vostès les hem d'estudiar, no depenen només de l'equip de govern. En relació al que ens deia el senyor Lluís Riera del canvi de paradigma, ja, aquest és un... ens deia, no?, que són accions, no?, també que no són massa noves. Hi ha moltes accions noves. És veritat que hi ha accions que les hem aprovat de forma conjunta a la taula, però hi ha moltes accions noves i disruptives. Accions que comportaran un canvi en moltes de les àrees de les quals estem treballant. És veritat que segueixen un model o un paradigma econòmic i social que ens sembla que és el que majoritàriament han plantejat la majoria d'agents i de gent que ha participat en aquest pla. És a dir, és un paradigma que es basa en el reforçament de la indústria, en el reforçament del sector comercial, en una bona promoció turística, perquè això és el que també ens han plantejat la majoria d'agents econòmics i socials. I també em deixa de dir que és un model o un paradigma que, de moment, fins que vam tenir la crisi, ens ha donat uns bons resultats. Objectivament, ens ha donat uns bons resultats. És a dir, des de la crisi del 2011, jo vull recordar que hem estat una de les ciutats que ha reduït més l'atur de tot Catalunya. Som la tercera comarca més industrialitzada del país. La renda per càpita familiar creix des del 2013. Som una ciutat que ha incrementat un 20% la mitjana d'ocupació hotelera en els darrers 6 anys. Hem aconseguit fa 5 mesos el rècord d'inscrits a la Seguretat Social a tota la història de la ciutat. Una ciutat que hem estat capaços de reubicar gent aturada del sector de la construcció i que pugui treballar en el sector serveis, especialment el sector de la restauració i el sector del comerç. Per tant, reptes en tenim molts, però realment els nivells de prosperitat econòmica que havíem tingut abans de la crisi, com a ciutat i com a territori, realment eren dels més destacats de Catalunya, i aquest no és un mèrit nostre, és un mèrit de tots els ajuntaments de la comarca, dels empresaris, dels treballadors. Per tant, jo quan vostès em parla de que no canviem de paradigma, jo m'agradaria que vostès ens expliquin quin és el seu paradigma, que ens expliquin quin model econòmic tenen vostès, i jo com a mínim li demanaré que doni els mateixos resultats que està donant el que estem intentant aplicar nosaltres, i que no és el nostre, és el majoritari de la societat d'Olot i de la Garrotxa, perquè és el que ens han demanat els ciutadans amb aquestes entrevistes, amb les propostes que ens fan. Per tant, vostè ens diu un canvi de paradigma, doncs jo espero que ens l'expliqui i ens digui en el seu moment, o que ens expliqui vostès això, si és que es plantegen, doncs no sé, quin tipus de societat, si compten amb el turisme, si no hi compten, si consideren que hi ha massa indústria, com ho farien per reactivar el comerç. Bé, si tan diferent, no?, i tan malament els hi sembla aquest paradigma nostre, aquest model nostre, jo sí que els agrairé que ens ho expliquin vostès com ho farien. En relació als ajuts 500, la veritat és que em sap una mica de greu que faci aquests comentaris, no?, quan és una iniciativa que havíem consensuat tots. Els requeriments són els que estaven a les bases, marcats per llei, no perquè nosaltres ara ens hàgim inventat requeriments nous. Fet, és veritat, per molts tècnics de dinàmic que no estan acostumats a tramitar subvencions, per molts ciutadans, ho he dit abans, que és la primera vegada que ho demanaven, i això ha fet més farragós el procés. Ara, jo em sembla que és una bona iniciativa, que és pionera. També el convido que ens digui vostè quants ajuntaments de Catalunya ho estan fent, no? si és tan fàcil, una cosa tan senzilla, ens faci la relació de quants ajuntaments de Catalunya estan destinant més de 200.000 euros a ajudes directes als autònoms i a la gent que ho ha passat malament, perquè no en trobarà gaires d'ajuntaments, no en trobarà gaires. Per tant, em sap greu que ara ens digui això quan estem dedicant molts esforços als tècnics a intentar fer-ho fàcil. Que la llei ens demana, doncs, sí, requeriments, i miri, doncs, és veritat que si algú té deutes a la Seguretat Social no li podem donar una subvenció. Doncs miri, així és que ens ho diu la llei, i que s'ha de justificar, i que pot ser que algun dia ens facin una auditoria des de l'Estat espanyol. També és veritat, i per tant les coses les hem d'intentar fer bé, i que ens hagués agradat que tot plegat hagués sigut més fàcil, i tant que sí, però estem intentant agilitzar-ho, i miri, amb el compromís que ens van dir haurem aconseguit pagar el 50%. En quant a les terrasses,
Jo li agrairia que, si vostè té algun cas concret, ens l'expliqui, perquè amb el meu company, amb l'Aniol Sollabona, hem intentat, de veritat, ser tan àgils com hem pogut, hem donat més de 40 permisos, i si hi ha algun cas concret que vostè ens diu que ha tardat, suposo que alguna explicació, si és que és veritat, que jo ara no li sé dir, si és que ha tardat tant, perquè nosaltres, almenys jo de memòria, la feina que han fet els tècnics de seguida de fer el dibuix que la policia s'ho mirés, hem intentat ser tan àgils com hem pogut i hem donat més de 40 llicències en molt poques setmanes, sent molt flexibles, sent molt permissius, amb la idea de que tothom ho pogués tenir tan ràpid. I si algun que s'ha encallat, de veritat que li agrairia que, no cal que ens ho digui o si vol avui, ens ho faci arribar i mirarem de veure què ha passat, perquè la voluntat era fer-ho tan ràpid i tan àgil com hem pogut. Agrair al PSC i Esquerra les aportacions, el suport. Hem intentat incloure totes les que hem pogut. Les que no veiem clares o que no teníem temps de parlar-ho amb els tècnics, hem posat que ho estudiaríem. Algunes propostes de mobilitat que ens demanava Esquerra, algunes altres també del senyor Guix, doncs ens hem compromès a plantejar-ho, tot el tema dels aparcaments taronja, dels aparcaments externs. És a dir, tot això ho hem traslladat perquè el regidor de mobilitat ho pugui estudiar. Jo també li diria a la senyora Bernades que va insistint en l'IBI. Jo m'agradaria, vostè ho sap, l'IBI és un impost que és capital per l'Ajuntament. Sap que legalment té molts problemes i moltes limitacions, però també li agrairia que em digui quants ajuntaments de Catalunya han fet accions amb l'IBI. Em faci la llista. Sí, també, és que vostè va insistint en l'IBI. Bueno, doncs, ens faci la llista i ens la porti. Quants ajuntaments, perquè sap vostè que aquest és un tema capdalt per les economies dels ajuntaments. Barri Vell, bueno, vostès ens van demanar una inversió de 10 milions d'euros al Barri Vell. Els ciutadans d'Olot han de saber que en un mandat normal, la ciutat d'Olot pot invertir entre 7 i 8 milions d'euros. Bueno, doncs, em diu, anem a buscar ajudes a l'Estat, a la Generalitat i a la Diputació. Si han de ser com les ajudes del Covid, de moment la Generalitat 0, l'Estat 0 i la Diputació em sembla que una ajuda de 3.000 euros per municipi. Totes les ajudes que hem rebut els municipis, de moment, per aquesta gran crisi de les tres administracions, tot pagat, de moment, amb els recursos municipals. Ni Estat, ni Generalitat, ni la Diputació, de moment, almenys, aquesta és l'ajuda que hem rebut nosaltres. Bueno, és molt fàcil, anar demanant què hem de fer. Ens podem endeutar més? Si no ens podem endeutar més, tenim unes limitacions, superem, no fem cap més inversió a tota la ciutat i destinem 10 milions d'euros només al Barri Vell, no fem res més, no saltem carrers, no fem voreres, no invertim en els casals, no comprem, no fem tema d'habitatge. És que una inversió de 10 milions, quan en podrem invertir 7 o 8 en un mandat, bé, ens va semblar una proposta, no sé si dieu-vos agrada, si no, potser, no sé, algun altre qualificatiu, no? En tot cas, jo els agraeixo el suport, la confiança, esperem estar a l'alçada, els anirem informant i fent retorn de les mesures que hem proposat, esperem poder-les fer tantes com puguem, necessitarem pressupost, esperem poder-lo tenir i que, mica en mica, doncs, tots plegats ens en sortim, i que també puguem anar retrobant aquest consens que hem anat tinguent també en l'execució i, per tant, agrair-los molt les propostes, sobretot al PSC i Esquerra, perquè moltes hem intentat incorporar-les i estic segur que són bones idees i que les podrem executar i que donaran el fruit que entre tots esperem, que és que millorar una mica la situació econòmica i social de la nostra ciutat. Hi ha tota una part que aquí no hem parlat, que és que tot el que ha destapat, una mica, quan deia allò del canvi de paradigma, també ho deia per tot el que ha destapat, tota la part d'economia submergida, que hi havia en aquesta ciutat, les persones que estaven treballant sense cap tipus de contracte, sense cap tipus de protecció social, i que d'un dia per l'altre s'han vist sense cap tipus de font d'ingressos. Això ho hem reconegut més d'una reunió, això ho hem viscut, això ho hem vist, i això és un canvi de paradigma. És un canvi de paradigma. No pot haver-hi economia submergida en aquesta ciutat de persones que estan treballant sense complir les mínimes lleis de drets laborals. Això és un canvi de paradigma. El fet de que això no pot ser-hi mai més. No hauria d'haver-hi sigut abans, però ja que ara ho hem vist,
ja que això ens ho ha exemplificat i ens ho ha ensenyat a la cara, doncs fem que això no passi mai més. Però és una vergonya. No només una vergonya per la ciutat, sinó una vergonya per totes i cadascuna d'aquestes empreses que han estat executant això al llarg del temps. Perquè aquestes empreses, si estan obertes, és que tenen beneficis. I si tenen beneficis, que no siguin a costa de no pagar els drets dels treballadors i treballadores. I quan dèiem això, nosaltres que ens preocupa molt que aquí hem parlat de números i parlem de molt d'empreses i ens hem oblidat una mica de les persones per nosaltres. Parlar d'economia d'empresa està molt bé, però també hem de parlar de persones i no ens ha preocupat tant. No ha preocupat tant a l'elaboració d'aquest marge. Per tant, nosaltres creiem que, ostres, això sí que hauria de canviar. El canvi de paradigma també hauria de ser pel que fa a la gestió del turisme. La gestió del turisme, hem vist que un monocultiu, no en el cas de la Garrotxa, hem vist un monocultiu en el cas de Dénia, Alacant, Lloret de Mar, Sitges, Salou, us estic posant exemples de ciutats de la costa, dels països catalans, que depenen d'una manera molt exclusiva del turisme, que el fet de no poder arribar persones d'altres zones, el cas de Sitges és de Barcelona, però el cas del País Valencià és del nord d'Europa, els ha comportat problemes greus. I si mirem les economies d'aquestes zones, que són monocultius turístics, que no és el nostre cas, i són monocultius turístics de baixa qualitat, a més, si mirem la renda per càpita, són els pobles més empobrits que hi ha dels països catalans. Lloret de Mar és el poble amb la renda per càpita més baixa de les comarques gironines i és el poble que viu més del turisme. Per tant, no tot el turisme, un monocultiu turístic, no és la solució de tot. Per tant, sí el turisme, però sí un turisme de qualitat i considerem que la comarca com a tal ha tingut moltes coses a fer al llarg d'aquest temps i que s'han de mantenir, que s'han d'ampliar i s'han de millorar. Altres coses, que l'ajut 500 no ha anat suficientment bé, això és cert, no ho dic jo. Això ho diuen els gestors, ho diuen els assessors, ho diuen les assessories i les gestories de la ciutat, no ho dic jo, no m'ho invento. Que calia protegir-nos davant d'una auditoria de l'Estat espanyol, i tant que sí, faltaria més. Que calia protegir els diners públics de la ciutat perquè aquests fossin el màxim de ben utilitzats, que considero que és una cosa que ha de fer l'ENS, l'administració l'ha de fer sempre, faltaria més, considero que això s'ha fet, però en aquest cas sí que hi ha hagut duplicitat de demandes, de papers, que no han facilitat això. I això no ho dic jo, sinó que ho diuen les assessories. I escudar-nos que l'ajut 500, en aquest cas, doncs hi ha hagut persones que els ha dificultat el fet de no haver pagat, de no estar al dia, amb la seguretat social, per exemple, doncs això era una qüestió, un requisit que estava escrit d'abans, que era lògic, que em sembla sincer i honest, però que la dificultat que hi ha hagut en tot això no ve per aquí, sinó que ha vingut per altres motius, que ha sigut motius de burocràcia, que és el paper que li passa a l'administració sempre, moltes vegades, davant de l'usuari. Dic per millorar això, no dic per enfonsar això. De fet, si no recordo malament, aquesta proposta neix arran d'un comentari en un ple que vaig fer jo i que el propi alcalde i el propi equip de govern van agafar-ho com una idea interessant quan jo vaig comentar que a Alemanya es donaven ajudes directes als autònoms i autònomes, si no m'equivoco, anava per aquí. I el cas de les terrasses, jo no vull parlar en nom de les 40 terrasses, puc parlar en nom d'una de les 40 terrasses, que és la meva pròpia que vaig demanar i que vaig rebre resposta per primera vegada després de trucar una vegada, dues i tres, d'enviar missatges escrits que els tinc i d'haver parlat amb diferents persones, tothom molt amable, per cert, però em van dir que, noi, això quan puguin et diran alguna cosa. Jo vaig rebre resposta fa tres dies, no posaré Terrassa fins la setmana vinent, però tampoc ha ajudat i no volia dir això en ple, no, perquè crec que no és de rebut i crec que no pertoca i en cap cas vull que sigui un atac personal, vull que sigui simplement, perquè si volgués que hagués sigut un atac personal, hagués tingut altres mitjans i altres maneres de fer-ho i considero que aquesta no és la manera. Simplement vull deixar-ho palès perquè és que si no sembla que m'ho inventi i no m'ho invento. I de la mateixa manera que a mi m'ha passat, perquè jo vaig pensar que poder havia sigut un error de formes o un error de nivell de gestió, per això vaig trucar-hi, he parlat amb altres companys del sector perquè xerrem entre nosaltres de com va, que la cosa està costant, sembla que ara tot, si tot va bé,
entrant a la fase 3, doncs hi haurà una part de persones que vindran de fora de la comarca de la Garrotxa, de Barcelona, i potser podran ajudar a que aquest dia a dia, a nivell del sector serveis, ens ajudin una mica a tirar endavant, però ens ha costat arrencar, ens està costant i anem fent, doncs està costant, doncs comentant-ho i parlant-ho, alguns ens han dit i m'han dit, i clar, queda malament que digui noms, però alguns m'han dit, hòstia, Lluís, això no va tot lo ràpid que hauria d'anar-hi. Per això ho dic, no és amb voluntat destructiva, sinó és constructiva total i absolutament. Crec que són la manera com es fan les coses. I que li puc dir que s'ha fet una feina molt àgil, quan abans el senyor Mayreda doncs deia més de 40, són 55 exactament les sol·licituds, moltes de noves. Penso que hem de ser molt curosos quan estem parlant d'un ús privatiu de l'espai públic, i per tant les coses, doncs, a vegades hi ha ocupacions senzilles, a vegades on ja hi havia ocupacions era més senzill parlar d'una ampliació, però a vegades quan eren noves o nous emplaçaments doncs també s'havia de mirar amb deteniment. Crec que tot l'equip tècnic que s'hi ha dedicat ha fet una gran feina. De fet, s'han intentat fer arribar els dibuixos de les propostes a la gent que havia fet arribar sol·licituds perquè la pogués validar, perquè veiés si allò li encaixava, si era la idea que aquesta persona tenia, fins i tot per agilitzar, no? Que no hi hagués una signatura d'un decret, per exemple, i després s'hagués de modificar, s'hagués de rectificar. Penso que s'ha fet una bona feina. Si coneix algun cas més, perquè vostè diu que el cas aquest que li tocava personalment doncs el té resolt, si en coneix algun altre, em sembla que ens podem posar sempre en contacte, així ho hem fet amb altres regidors per altres temes, si creu que hi ha una cosa que s'ha encallat, intentarem desencallar-la el més aviat possible. El que sí que m'ha sabut greu és que insinués que podíem estar actuant en favoritismes. Ens coneixem prou com perquè no tinguem aquesta desconfiança, em sembla, i si en algun cas pensa he actuat per favoritismes o algú de la regidoria que jo mateix lidero, li demanaria que fos de manera constant, és a dir, que tingués la certesa de que és així, perquè de veritat que penso que som gent que intenta fer la feina molt ben feta i em sap greu que sortin insinuacions com aquestes en un ple quan no s'han de rebut. Com a resposta, i aquí cau, en cap cas he insinuat això, si no recordo malament les paraules que he utilitzat i he intentat ser molt curós amb elles, i podem repassar-ho després per estar gravat, he dit que en cap cas plantejava que hi hagués això, perquè és que no és de rebut que això hi sigui, és que no ho acceptaria. No, les paraules eren, no vull pensar que... No he dit no vull pensar, he dit no puc pensar, no entrin, sisplau, en una discussió. És que m'ha entrat dins dels meus paràmetres, no hi entra. No entrin, sisplau, en una discussió així ara, de, com hem dit jo, senyor Riera, li he de dir que també he entès això, de la manera que ho ha dit, ha semblat insinuar doncs, que hi havia ciutadans de primera i de segona, si ho ha entès així el senyor Niol i ho ha entès de la manera, és que alguna cosa del llenguatge se'ns ha escapat, però bé. En tot cas, si han entès que he dit això, en cap cas pretenia dir això. Doncs d'acord. Pretenia dir just el contrari, si és això, vull dir, hi ha hagut un error discursiu, però jo he procurat justament dir el contrari, que considero que això no existeix, no és factible i no entra dintre uns paràmetres ni meus, ni vostres, ni de ningú amb dos dits de front. Bé, en tot cas, tampoc ens hi allargarem excessivament. És veritat que han estat unes setmanes molt difícils. Quan van posar en funcionament lo de les terrasses, recordin que era per posar en funcionament el dilluns següent i ho estàvem tancant entre nosaltres el dimarts, dimecres, dijous anteriors. Aquell cap de setmana, recordo, hi havia 48 sol·licituds, els serveis tècnics d'infraestructures van treballar tot el cap de setmana fent dibuixos, intentant que els màxims arribessin. La gran majoria van arribar molt de pressa. Veig que després n'hi ha hagut encara 7 més per arribar a 55, com ha dit el senyor Sallabona. Bé, en tot cas és un tema que pot haver-hi algun cas puntual, però en general ha anat molt bé. I he de dir que al cap de 2 o 3 dies ja ningú més no em va arribar cap més comentari perquè totes estaven donades. Els hi sembla bé que passem a aquest punt ja a votació? Si no hi ha més intervencions, vots a favor de l'aprovació d'aquest pla de reactivació econòmica? Vots en contra no n'hi ha? Abstencions? Doncs donaríem el pla preaprovat.